L'alumne més espavilat de la classe de les denominacions d'origen és la denominació d'origen Montsant. Creada a principis dels 2000 del segle XXI, la denominació d'origen Montsant ja carretejava una antiga història elaborant vi molt i molt llarga, però estava inclosa dins d'una altra denominació d'origen, una de les més antigues de Catalunya, la denominació d'origen Tarragona, una denominació d'origen amb molt pes específic, també històric. La zona de Tarragona és on realment hi ha hagut la gran producció de vi a Catalunya, però que estava marcada sobretot per uns altres patrons diferents a la mena de vi que es podia fer a la zona on avui en dia hi ha la DO Montsant. En aquell moment, aquesta denominació d'origen ja tenia una especificitat. Era el fet de que era la subzona Falset dins de la denominació d'origen Tarragona. I és una zona que envolta el Priorat. Veiem aquí el mapa de les denominacions d'origen de Catalunya. Doncs si bé aquesta d'aquí, aquest punt d'aquí al mig, és Priorat, al voltant seu, tot al seu voltant, és la denominació d'origen Montsant. I de fet, el fet de que estigui al voltant ja ens dona una idea de per què va sortir en el moment que va sortir i com és. La denominació d'origen Priorat era una denominació d'origen també molt antiga, però que, com hem explicat en un altre capítol, perdia població, la seva zona. El vi no era reconegut, l'orografia és molt difícil, no es podia elaborar vi econòmic, per tant, la denominació d'origen deixava de ser competitiva. Però, per sort, uns elaboradors es van unir al mateix moment per crear vins de gran qualitat, aprofitant totes les virtuts que sí que té la denominació d'origen Priorat. I ho van fer utilitzant també les varietats habituals a la zona, que no només eren de la DO Priorat, sinó que també eren de tota l'àrea d'influència. És a dir, tots els veïns utilitzen també la garnatxa negra, la carinyena, com hem vist amb la denominació d'origen Terra Alta. Doncs bé, aquesta aposta va ser excel·lent, els hi va anar fantàstic, i de cop i volta, de ser una zona que no podia viure del vi i que la seva gent jove marxava, de cop i volta van veure que tenien un futur, que podien fer inversions, que podien dedicar-se al vi amb dignitat, fent producte de qualitat, i això els hi va anar molt bé. Però clar, tenien uns veïns al costat que eren denominació d'origen Tarragona, subzona Falset, que eren, això, veïns. De vegades eren veïns que tenien vinyes a les dues àrees. Doncs aquests veïns el que van fer va ser reunir-se i decidir sortir de la denominació d'origen Tarragona, que no el representava correctament, perquè no representava sobretot el que ells podien fer, que eren vins negres, i que sí que volien fer, diguéssim, una mica més similars al que era la denominació d'origen Priorat. I d'aquesta manera van crear una denominació d'origen que amb molta rapidesa va augmentar el nombre de cellers. La denominació d'origen Montsant molt ràpidament va duplicar el número de cellers que tenia la subzona Falset a la denominació d'origen Tarragona, i a més va augmentar molt les ventes, augmentant també el preu que es pagava pel raïm. Per tant, el pagès podia guanyar-se la vida, per tant la família podia quedar-se, molt sovint aprofitaven per fer inversions i crear cellers nous, per això en van sortir molts de nous,
i a més podien fer-ho d'una forma digna, amb una projecció de futur, podent explicar el seu territori, una cosa que a tothom li fa il·lusió i li agrada. Bé, amb aquesta base doncs, van treballar. Els primers anys van ser una mica convulsos, primer sobretot van treure vins, molts vins, alguns a un preu una mica més econòmic, d'altres a un preu una mica massa elevat, que llavors no es van vendre. Van venir inversors a la zona, que no eren del món del vi, però van apostar per aquesta nova denominació d'origen, que estava treballant molt bé. Avui en dia ja està tot una mica més assentat i realment avui en dia la denominació d'origen de moda a Catalunya, que pots trobar o que es podia trobar, i avui en dia també encara a totes les cartes de restaurants, era la gran oferta quan es parlava de vi català per part dels cambrers, dels botiguers, doncs sempre era un Montsant, perquè era un Montsant negre, doncs sabies que tenia un pressupost assequible per la majoria de les butxaques i a més doncs donava garanties de qualitat. Per tant, bé, ha sigut una denominació d'origen que ha tingut una evolució excel·lent i per mi una evolució que haurien de ser un mirall per moltes altres denominacions d'origen que estaven posicionades en una zona de volums, d'un discurs poc clar i que en canvi doncs, podrien prendre model i millorar els seus productes, el seu discurs i vendre més i millor, tant a nivell local com també a nivell internacional. Us posaré el nom d'uns quants cellers, com sempre faig. Podríem parlar del celler... Hi ha uns quants cellers cooperatius molt interessants, com ara el celler de Capçanes, el celler Mar Roig, la cooperativa de Falset Marçà, són les 3 grans cooperatives, a part d'Unió, que és una altra història, però que també hi és i treballen molt bé. També parlem doncs, de Venus la Universal, també Clos Mogador, amb el seu espectacle, doncs, és un gran referent d'aquesta denominació d'origen, que ha ajudat molt a tota la DO. Vinyes d'en Gabriel, celler Pascona, Mas de l'Abundància, Hortovins, Portal del Montsant... Bé, tenim una llista de cellers, una 80ena ben bona, molt interessant i que val molt la pena. Bé, esperem que tingueu ganes de provar-ne i que els disfruteu molt. Salut!